Tranquil, Eli, tranquil, amb calma, bé. Xuta. Vas, Erika, vas! Atenció. No, cuida. Ahora más, cola. Vale. Venga. Bona parada del Batman, sí Eric, senyor. les mans! Corre altre cop! I el Ramon. Partista del partit. L'Eric va ser per bé. Sandra, i el Ramon. Vale. Està Ripoll. Amb una... Home, no. Què fa una altra Ripoll? Estic treballant. El Ramon mai t'ho faria. 2 setmanes! Berni! No, tan mal. Torna. Willy, va, al polvo. ¡Pásala! Toquem-la abans de perdre-la! Canvia-la! Molt bé, Eric, hòstia, així es fa! Corrent-li al flow, collons! Sí, Eric, així! Cau! Mira! Hola, següent canvi! Senyor Jimmy, vato! Hola, Berni, encima de la nova! Senyor Jimmy! Compte! Jimmy, no et xupis càmera, corre! Merda! Berni, torna! No! Canvi! Ai, és que m'he llevat.